Hola, veus, a partir d'aquest dilluns 8 de febrer comença a aplicar-se la lleugera relaxació de les restriccions per contenir els contagis de la Covid-19 a Catalunya. Unes mesures que s'allargaran almenys 14 dies. Repassem tot seguit el que es pot fer. Pel que fa a la mobilitat, es passa del confinament municipal al comarcal durant tota la setmana. Es pot sortir de la comarca per atendre familiars dependents, anar a la feina o al metge o per altres motius de força major. A més, es manté el tancament perimetral de tot Catalunya i el toc de queda de 10 de la nit a 6 del matí. Les reunions i trobades continuen limitades a un màxim de 6 persones de 2 bombolles de convivència. Com a novetat, els horaris d'obertura de bars i restaurants s'amplien una hora a cada franja. Així podran obrir de 7:15 a 11:45 per esmorzar i d'1 a 5:15 per dinar. La resta del dia només poden lliurar menjar a domicili fins a les 11 de la nit o per emportar fins a les 10 de la nit. Les terrasses continuen obertes i l'aforament interior dels locals es limita al 30%. Pel que fa al comerç, es mantenen tancats tots els establiments que no siguin essencials durant els caps de setmana, mentre que els de més de 400 metres quadrats i els centres comercials continuen tancats tots els dies de la setmana. Com a novetat, les llibreries poden obrir els caps de setmana, ja que passen a ser considerades un espai cultural. A la resta de la cultura es mantenen les condicions actuals d'aforament del 50%, sempre que no se sobrepassin les 1.000 persones si és a l'exterior o en un espai ben ventilat. Els actes religiosos mantenen el límit actual del 30% d'aforament, sempre que tampoc se superin les 1.000 persones a l'exterior. En l'àmbit educatiu es manté l'ensenyament telemàtic a la universitat de manera general, excepte per a les pràctiques, però les noves mesures permeten als alumnes de primer curs una semipresencialitat, com la que hi ha en els cicles formatius. Les extraescolars continuen suspeses, a excepció de les activitats de l'entorn escolar dins del grup de bombolla. Com a novetat també s'afegeixen les activitats semipresencials a les escoles de dansa i música que permeten l'accés a l'àmbit reglat. Finalment, en l'àmbit esportiu, els gimnasos i instal·lacions esportives cobertes reobren amb un aforament limitat al 30% i grups de màxim 6 persones. Les competicions continuen suspeses, a excepció de les d'àmbit estatal i professional. Ara també es podran fer competicions que donin accés a competicions estatals. A tot això, els casos de coronavirus han baixat de forma sostinguda a Catalunya en les últimes setmanes en totes les franges d'edat, excepte la dels menors de 15 anys, en què la incidència s'ha mantingut similar i fins i tot ha pujat. Una de les principals incògnites en aquests moments és l'impacte que tindran les noves variants del coronavirus i si les mesures actuals resultaran suficients. Segons les previsions, la soca britànica, que tindria una transmissibilitat d'un 25% superior, serà dominant en unes 6 setmanes. El Departament de Salut estima que la variant britànica de la Covid-19 se situa al voltant del 17% dels casos registrats actualment a Catalunya. Finalment, pel que fa a les vacunes, Espanya ha rebut aquest dissabte 196.000 dosis de la vacuna d'AstraZeneca, de les quals Catalunya espera rebre aquest dilluns 32.000 dosis d'aquesta primera remesa, que s'administraran sobretot a persones entre els 18 i els 55 anys, davant de la falta de dades sobre la seva eficàcia en majors de 65 anys. Es començarà a vacunar als professionals i treballadors sanitaris en actiu. Entre la primera dosi i la segona de la vacuna d'AstraZeneca Oxford han de transcórrer entre 10 i 12 setmanes.